Crema de carbassa. Per preparar la recepta necessitem 400 grams de carbassa, una patata petita, una ceba petita, aigua o brou, oli d'oliva verge, julivert, sal i pebre. Per començar, pelem i tallem la carbassa i la patata. Recorda que pots substituir la carbassa per altres verdures i preparar crema de carbassó, de porros, de pastanaga o d'espinacs, per exemple. En una olla amb oli, sofregim lentament la ceba tallada i afegim la carbassa i la patata, ho remenem i ho deixem una mica perquè es faci. Ara hi afegim l'aigua o el brou fins que quedi tot ben cobert. I ho deixem coure fins que estigui molt tou. Fins i tot, si cal, hi podem afegir més aigua. Quan estigui tot ben cuit, ho triturem amb una batedora i afegim un raig d'oli i una mica de sal i pebre. Servim la crema molt calenta i afegim per sobre una mica de julivert tallat. Llesta per menjar!